Benvinguda a Plaça Catalunya, Albert I. A Plaça Catalunya a fer quasi un dinar de Nadal. Què dinarem? Què farem? A veure. Començarem per ser supernadalencs. Home, regals encara continuen. Sí. Avui no m'ho facis, que avui... Home, penseu, ara, que em permeteu que us ho expliqui, fer un programa des de l'aire lliure a Plaça Catalunya... Aviam, té la seva complicació. Clar, si a més, a una servidora de vostès li fan fer aquestes coses, oi? Perquè, Irene, hem tingut un inici una mica complicat avui. Esperem remuntar-ho, això, No patiu, espectadors d'Albert I, prometo que en aquests dies, escolteu, farem els millors programes que s'han fet. Anem-hi. Mira, aquí tenim la taula, no? Em vull ni veure. Això seria més o menys, com viuríem els nostres Nadals, Sí, jo el veig sempre amb el gorro posat. Tu vas amb el gorro i tens aquesta taula. Jo ja sóc capaç de fer el que sigui ara, Va, llavors, clar, pensaríem, amb això podem fer ciència, amb això podem fer molta ciència. Aviam. Mira, comencem per aquestes ampolles de vi o de qualsevol altre licor. Tenen un tap de suro, al qual hi hem posat un clau. Molt bé. I no sabem què fer amb les forquilles de Nadal, ens avorrim, comencem a fer figuretes, va? Hem de dir que això ho faríem havent dinat, quan ja haguem menjat els torrons i quan potser, diguem-ho així, quan ja és aquell moment que tenim les copes aigua, molta aigua. Que ja no estem... Aigua, Irene, tenim aigua a les copes, Sí, però ens ha quedat aquesta ampolla que teníem d'abans. Aquesta d'antes, exacte. Llavors, fem aquesta estructura i... Ai, espera, és que em tremola la mà de fred. Potser no les... Tens fred? Oh, molt bona. Sí, aquí a Plaça Catalunya fa una mica, ja comença l'hivern. Ja he pensat ara fa airet i... I amb això què podem explicar? Quan ho fem a casa, què diem? Clar, això estem jugant amb el centre de masses. Tu, de fet, m'has fet una estructura prou complexa, per això fa aquesta forma tan estranya, però les podem posar com vulguem, La podem posar una mica més cap per avall. Ai, és que potser no t'ho he clavat bé, això, No, ho has fet perfecte, que no has vist que ha funcionat superbé. Aquest experiment es pot fer de moltes... Són aquells trucs que quedareu la mar de bé a casa, Ai, aquest, a veure... Aviam. Mira, doncs ara jo te l'he posat més complicat. Veus, aquesta és una altra estructura, o sigui, n'hi ha moltes. La gràcia és que a física hi ha un punt que se'n diu centre de masses, que en aquest moment deu estar com per aquí, que ens podríem imaginar teòricament que tota la massa, tot el contingut matèric d'aquestes forquilles, de tot això, estigués situat en aquest lloc. Ah, molt bé. Per tant, si jo tinc equilibrat aquest centre de masses, jo tinc equilibrada tota l'estructura. Clar, seria aquí, no?, per entendre'ns? Exacte, més o menys seria per aquí. Home, aquest primer quedarem bé, ja. Aquest primer, a més és molt fàcil, has vist que la primera estructura ens ha funcionat, la segona ens ha funcionat també. Molt bé, fantàstic. Ara anem a pels reptes. Aquí al Albert I ens agraden els reptes. I més a Plaça Catalunya ens agraden molt els reptes. Anem-hi. Tu deies que teníem aigua, és cert, tenim aigua. Molt bé, gràcies, Irene. Sí, jo sempre et faig cas. Dec ser l'alumne més... Sí, i jo també, teva. A veure, que tornem a cridar, Irene. Ara hem d'omplir aquesta copa fins a dalt de tot. Val. La volem molt a ras, Molt a ras. Carai, nena, que pràctica hi tenim. I llavors agafem època de regals, alguna capseta que tinguem de regals, el que sigui, jo ja t'ho he retallat, i retallem un trosset de cartró. Jo veig aigua i Irene i pateixo. Avui no te la tiraré no te la llançaré pel cap, Sí, perquè ha passat, això? Ha passat. Avui no, avui em portaré bé, avui no te la llançaré pel cap. Ui, avui me la llançaré jo. Avui te la llances tu. A veure, volem que l'aigua s'enganxi una mica al cartró. Això ho fa gràcies a la tensió superficial. I un cop enganxat, tatxan! Ole, molt bé! Sí? I amb això explicarem... Doncs mira, pressió atmosfèrica, exacte, perquè dèiem fa uns programes que tenim l'aire per tot arreu, que exerceix una pressió pel seu pes, doncs aquest afecta a qualsevol punt. Sí, tota teva. Bé! Per això era el gorro, Ah, val, d'acord. Home, és que a mi m'ensenyes aquestes coses i sóc com una nena. Clar, si volem que caigui, si li fem un petit... un petit orifici perquè entri... Entri l'aire... A veure, que vinc, Estem preparats, que això esquitxarà. 1, 2, 3. Sí, esquitxa una mica. Molt bé. No, però hem de fer... Això és l'accident, més gran que ens pot passar. Molt bé. Tenim temps per seguir? I tant!
Doncs mira... Però és que pensa que tenim... És que t'hem donat tot el temps del món, Irene. Molt bé, així m'agrada. Aviam, deixarem això. I hem fet 2 experiments, anem pel tercer. Sí. Hem tingut un petit accident, però que no passa res, perquè reproduirem. Saps què et diré? Ara improvisem una mica. Ara això no ho sabies tu, eh? Ara dius, no? mira. Ara m'estem improvisant. És que ho vull fer jo, que puc. I tant, i tant, i tant. A veure, clar, perquè vosaltres direu, clar, ho fa l'Irene, ella ja està acostumada, aviam què passa si ho fa algú que no ho ha fet mai. Exacte, molt bé. Com una servidora de vostès. Ho has posat fins a dalt de tot, Ha d'estar molt... Has vist que jo posava molt a ras, eh? O sigui, has de realment quasi que fa bombolleta. Una mica més, una mica més, una mica més, una mica més, una mica... Sembla que no, però una mica més. Una mica més? Una mica més. Veus que fa com bombolleta? Encara més? I aquí ja tenim. Jo, Irene, si això ho haig de fer el dia de Nadal, patirem, eh? Espera't, ja veig a venir la tieta molla. Veus que ha de quedar com una miqueta de bombolleta, sí? A veure, una mica més. Irene, sort que hem begut aigua, perquè això, si veus una mica més... Vale, i ara una mica tenim... més de suc de fruites i... Està en palet mullat, Val. però jo crec que et funcionarà igual. Aviam. Enganxa fort. Ai, jo ja pateixo, eh? Oh, Irene, no ho sé, jo això sí me sortirà. Tu aguanta. No, ja aguanto ja. Sí? I ara gira. De moment tindrem les mans, tu gira. Val. Tu notes, que fa com un... Bueno, noto. A veure, retira lentament. Retira lentament. Ué! Molt bé! Senyors, ho he fet. Perfecte. Ara bé, goita, tenim nens que estan veient l'experiment, ara us els ensenyaré, però vaja, guaiteu, Epa! Eps. Molt bé, fantàstic. Ara sí era qüestió de cridar, jo he cridat per tu i per tots els altres. Hem cridat per tots. Ho sentim, companys. Anem-hi, a l'altre. Irene, va. Seguim. Mira, tenim un altre molt xulo. Als dinars de Nadal també hi ha... Sí, també hi ha infusions. Hi ha infusions, no? Perquè després de tanta aigua i de tant de menjar ens fa una mica mal la panxa i mengem infusions. Per tant, anem a la cuina, li demanem a la sogra que ens dongui una bosseta d'infusió. Exacte. I mira, jo en tenia una... I li diem a la sogra, això és per quedar bé amb la sogra, no? Ara et faré un experiment molt maco. Ara li faré un experiment. De Nadal. Tot i que algú ens dirà que potser a la sogra li fem l'experiment de la copa al revés, però no, que ens estimem molt a les sogres del país. Hem obert aquesta, que jo en tenia una d'oberta però se'ns ha mullat. Teníem una per aquí però no passa res. Hem obert la bosseta i la buidem. No volem el contingut de la bosseta. Molt bé. Sí, volem una bosseta buida. Perfecte. Llavors, quan ens queda la bosseta perfectament buida, aquest és un experiment per cridar els esperits del Nadal. Que hi ha esperits del Nadal? Invocarem els esperits del Nadal. Jo amb això dels esperits és una cosa que... Gràcies a la convecció tèrmica. Tèrmica vol dir foc, eh? Tèrmica vol dir foc, exacte. Ui, això ho faràs tu, Irene? Sí? Sí. Mira, el que farem és... No, si vols ho faig jo. Ja posats a fer. Va, endavant. Vull? Sí. Mira, cremarem la bosseta i s'anirà escalfant l'aire que hi ha dins de la bosseta. Val. Llavors, l'aire calent, saps molt bé, puja perquè és menys dens que l'aire fred. Sí. Per tant, això, si tot va bé, ens arrossegarà tota la bosseta i tu pots, no ha pogut. Oh, què havia de passar, Irene? Doncs se'ns havia d'enlairar tot, però es veu que se'ns ha enganxat una miqueta, jo crec que amb l'aigua. No passa res. És que clar, aigua, foc... A veure, ho fem... Mira, goita, és que com que tenim de tot, Irene, va, tornem-hi. Irene, buida ràpidament una bosseta, que ho tornarem a provar. Ara haguéssim quedat una mica malament amb la sogra, també t'ho dic ara. Sí, per això, aquest potser no era el de la sogra. El de la sogra potser era... Però vaja, després sabeu què passaria, no? Que a nosaltres no ens sortiria, però sortiria el típic cunyat o el típic tiet que el faria segur molt millor que nosaltres. I que sempre sap una mica més que tu. I que sempre sap més, certament. Sí, i sempre ho ha fet abans i millor. I tu, molt bé, així m'agrada. I llavors ve quan se crema, però, No, que desitgem tot el millor als nostres sogres i cunyats i tiets i amics i familiars. A tota la família. A veure, tornem-ho a intentar. De passió n'hi posarem. Sí. O bé, és que potser no hi ha esperits aquí a Plaça Catalunya, o masses que n'hi ha. Ui, a veure, va, fuma-li, Irene, sí. A veure... Clar... És que deien que feia vent, jo no m'ho he volgut creure, però Irene. Es veu que sí. Sí? Sí. S'aguanta recte? Bé. Bueno, ja aguanto. A veure si et cremaràs, No. Va, Irene, fot-li. Déu meu senyor. Espera. Un moment. Sí, tenim un minut. Amb un minut el fem volar. Mig minut. Mig minut.
És que ara fa vent, Ara tenim un problema de vent. Sí, No tenim ho un podrem problema fer, de No? Bé, no, ho intentem. No patiu, sabem que és un moment... Què, si l'aguanto? Vull? Vale, sí. Ara ve quan me cremo, No t'has de cremar. A més, un cop... Si estàs aquí baix... Si estic aquí baix. Bé, bueno, això és una de les coses que pot passar. Pot passar el dia de Nadal. És una de les coses que pot passar. Val. Alguna recomanació a fer-lo? O sigui, millor lluny de coses inflamables. Clar, millor lluny. De fet, teníem un altre amb espelmes. Les espelmes són inflamables. Que el farem el pròxim dia. El farem el proper dia, sí. Millor amb un adult, jo ja la tenia, i sense vent.